Pot arribar d'un creuer per Alemanya, però avui el tenim aquí. Senyores i senyors, l'increïble Selvin i companyia. Gràcies. Bé, molt amables, i com els deia el màgic Andreu, tinc molt de gust en presentar-los aquest nino. M'acaba d'arribar del Benthaven Museum d'Estats Units i té 150 anys d'antiguitat, està perfectíssimament ben conservat. Joni, endavant i saluda. Estic molt content d'estar aquí a TV3 quan es fa fosc. No, quan es fa fosc és després. Encara és de dia. No, ja és de nit. El que passa és que quan es fa fosc és un programa que ve després d'aquest. No entenc res, això és massa. Exactament, això és massa. Hosti, no entenc res jo amb aquesta tele. Bé, no es pateixis, que estic molt content. Aquest de Nino en Joni ha estat durant aquests 150 anys en mans dels millors ventrílocs del món. Sí, senyor, i espero que vostè em cuidi molt bé, eh? Jo el cuidaré de meravella. M'han dit que vostè és un ventrílo que té coses bones i coses originals. Moltes gràcies. Llàstima que les bones no són originals i les originals no són bones. Escolti, no pateixi, que jo el cuidaré molt bé, de debò. Segur, pentini'm, que estic una mica despentinant. Molt bé, el pentinaré de meravella. Així anem a veure... Ah! Que m'ha fotut aquest tio, ara! Perdoni, és que són 150 anys i a vegades el cabell evolucionó... Ai, Déu meu, que... Ah! Perdoni. Ai, Déu meu, però què m'està... Vostè és un sàdic, no és un ventríloc. Perdoni, és que són petits problemes que a vegades passen de conservació. Ai, la meva cama! Acabaré venint cupa! Perdoni, és que a vegades sap que... No, no pateixi, encara li queda un braç que pot decidir-se qui és... Ai, per favor, que m'està útil! No pateixi, l'arreglarem abans d'anar a Amèrica. Ai, Déu meu, quina pena que faig, eh? I mira, ja l'arreglem. Hosti, quina alegria, eh? No, això no anava aquí. Ai, Déu meu, quina angúnia, vostè és una mica malparit, eh? Escolti'm, no dic això, que li estiraré l'orella. Ah! Però què m'està fotent aquest tio? Perdoni, no li faré res més d'aquestes coses. Què diu? Que ja no li faré res més. No el sento. Ah, és que li ha caigut l'orella. Que no li faré res més, no pateixi. Ah, moltes gràcies. Ara sí que ja no sento res de res. Ai, Déu meu. Escolti'm, de debò, que me l'estimo molt. Un petó ben fort. Ah! Escolti, que no puc ni respirar, ai, No em plori, per favor. De debò, li prometo que no passarà res més d'això. Ai, hi ha hagut un fol! No veig res, per la mort de Déu! No pateixi, per un nino de ventriloquia el més important és tenir la boca per expressar-se. Això sí, menys mal que em puc expressar de conya. Molt bé. Per poder-li dir de totes, totes, és vostè un desgraciat! Senyores i senyors, era un nino amb 150 anys, estava molt ben conservat, però realment està una miqueta fet pols cap a Amèrica. A l'Urden! Moltes gràcies, són vostès molt amables, gràcies. Però veient que amb els ninos aquest vespre no tenim pas massa sort, m'agradaria tenir una miqueta de participació del públic. Anem aviam, per exemple, aquesta senyora o senyoreta d'aquesta blusa així vermellosa, perfecta. Li donem un aplaudiment, vol venir aquí a participar un momentet? Què tal, com estem? Miri, si és tan amable, vol seure aquí, si us plau. El seu nom és Vicky. Veig que té bona memòria, això anirà molt bé. Vicky, tindrà vostè, amb aquest escenari de l'Això és massa, una experiència que segurament no ha tingut mai a la seva vida. És una experiència absolutament decent, honrada, honesta i molt divertida, com és la de ser nineta de ventriloquia durant un parell de minutets. Que seguro que vostè la tractarem molt més bé que amb aquest nino, espero que no li passin totes aquestes desgràcies, però perquè mai ens puguin fer, acusar de fer servir amb una dama com a objecte, Déu mos en guard, anem a buscar un cavaller. Per exemple, vostè, el del bigoti, és tan amable d'acostar-se un momentet. Vinga, un aplaudiment molt fort pel senyor. Benvingut, gràcies. Vol seure aquí? El seu nom és... Pere, li presento a la Vicky, Vicky li presento a en Pere. Mirin, l'única cosa que tenen que fer és el que fan els ninos de ventriloquia, que és obrir i tancar la boca, res més que això. Que passa que perquè tothom se'n pugui donar compte hauria de ser la cosa una miqueta exagerada, una cosa així més o menys, si em miren. Miri, miri, senyor Pere, què li sembla? Anem aviam, Vicky, vostè, aviam què tal ho fa. Obrint una miqueta més la boca, pot ser? Una miqueta més, així, molt bé. El senyor Pere? Molt bé, perfectament. I per saber quan ho han de fer, els aguantaré així de l'espatlla i cada cop que notin una petita... Vostè, malgrat les ombreres aquestes immenses, ho arriba a notar, oi? Molt bé. Doncs mentre dura la pressió, s'ha d'anar mastegant. Quan no hi ha pressió, la boqueta tancada. Anem, aviam, que això ha d'anar molt i molt ben sincronitzat. Aviam, molt bé, obrim bé la boca, així, així. Molt, aviam, molt bé. I quan paro, para. Aquí, com que l'important és que ens hi fixem molt i molt bé amb el preciós rostre de la Vicky
i amb l'interessant rostre d'en Pere, doncs els hi taparem part del seu cos amb una tela negra, i això fa que tots vostès estiguin molt pendents de l'expressió de les seves cares. I en aquest últim instant la cosa penso que pot millorar una miqueta si és vostè tan amable, Vicky, de descreuar les cames, i els convertirem a tamany natural amb una autèntica nineta. Molt bé. Preciosa ella, encisadora, i vostè, i si la seva anatomia no l'impedeix, vol juntar una miqueta les cames amb un autèntic ninotet Peret. En Pere saludant a l'afició, i ara ja perfectes, molt atents, s'ho mereixen perquè estan molt macos, molt atents a les pressions de l'espatlla, d'acord? Ai, Déu meu, quin vestidet més horrorós! Realment el vestidet no és cap meravella. El que sí li puc dir és que la tela és de molt bona qualitat. Ves amb compte que se'm veuran les calcetes. No, anirem molt i molt amb compte. Aviam si a mi se'm veuran els calçotets, val? No. Tranquils, que aquí no se'ls hi veurà res ningú. Ai, Déu meu, quina angúnia! Hosti, tu, jo si ho sé no surto, No. Es tracta de que s'ho passin el millor possible. Mira la meva família com riu, val? No, i al costat de la Vicky m'ho passo de conya, val? Esclar que sí. La Vicky és una senyoreta maquíssima. Ai, moltes gràcies, eh? De res, nena, després t'invito el que vulgui, val? Ai, com ataca aquest senyor, eh? Escolta, Vicky, quin perfum em podria posar per seduir-te? Cloroformo, nen. Ostres, aquesta nit no lligo, eh? Bé, no res de lligar ni aquestes coses, perquè a més ara, i per cosa del tamany, s'han transformat en una nena i un nen d'aproximadament uns 6 anys. Ja sap, Pere, per tenir 6 anys d'un bigoti que és massa, eh? És que tinc les hormones molt desenvolupades, nena. Bé, ells per la cosa de l'edat van a escola. Jo sé que la Vicky ocupa un bon lloc a la seva classe. Sí, estic al costat de la calefacció. No, però vull dir, amb número d'ordre, quin estàs? Jo sóc la tercera. Això està molt bé. I quantes sou a classe? 3. Us han d'acabar d'alentar de la nena, val? Jo sé que hi ha unes assignatures que els agraden més, unes altres que no els agraden tant. A la meva escola ens donen educació sexual. Això et deu agradar, marrano. No, perquè no ens donen deures per fer a casa, eh? No es tracta de que estiguin aquí més estona treballant. No, a mi si em paguen tant me fots, eh? No, però és que la col·laboració era absolutament desinteressada. Doncs vaja gràcia, no? Però s'ha de reconèixer que han estat una nineta, una senyora i un ninotet, un cavaller extraordinaris, que han demostrat un gran sentit de l'humor i de debò que sí crec que es mereixen... Són 50.000 pèl·lar, eh? No, anava a dir que es mereixen, com no, un aplaudiment molt i molt fort. Moltes gràcies, Vicky. Gràcies, amics. Bona nit. Estar amb vostès ha sigut massa. Adéu-siau. Gràcies. Bé, amics, gràcies. I després de veure aquesta fantàstica actuació del ventríloc Selvin, fem una pausa i tornem per presentar-los el concurs estrella. Tot seguit, estem amb vostès. Fins ara. Això és massa.